Aquí a la plaça de Binissalem aquest cap de setmana el que hem fet ha estat juntar el que és la fira que organitza la denominació d'origen, el One Days, i nosaltres hem organitzat Tasta Moda. Tasta Moda és una fira que ja veníem fent dos pits d'ensany, que és la fira d'estots i tapes, aquí on s'ajunten comerços i restaurants de Binissalem, els comerços traient els seus productes en el carrer i el restaurant traient les tapes i les seves racions de menjar en el carrer, i li hem dit en guany Tasta Moda perquè primer els comerços, a part de treure estocs, també treuen productes de temporada. Per tant, hem juntat uns 20 comerços de Binissalem i 8 restaurants del poble i oferim, a part de tapes, també racions de frit, de caragols, de distints productes de la nostra cuina. Els comerços combinen el que és el producte de temporada en els preus d'ara, però també n'hi ha que treuen estocs amb un preus més rebaixat. És a dir, és venir a fer una volta aquí, hi ha activitat per als lots, hi ha activitat per la gent gran, tant venir a sopar, venir a berenar, tastar vins i fer una volta realment que se'n pot comprar dels comerços. El Ministerio de Agricultura un año después. De esta manera se plasmaba una tradición. Han tingut una gran idea des del Consell Regulador de la denominació d'origen de muntar aquesta fira, aquesta Wine Days, perquè és una manera de poder donar a conèixer el nostre producte a de fora de les nostres fronteres. I com a idea boníssima, no només de dur tots els bodeguers aquí i poder fer aquest tast del que és el producte, sinó que ser capaços d'haver duit tota aquesta quantitat de periodistes de fora de les illes perquè puguin parlar del nostre producte, puguin parlar del producte excel·lent que és aquest vi de qualitat que se fa a la deia Binissalem i perquè sigui una miqueta més conegut de lo que és ara el producte. Bueno, és un projecte que neix de, creiem, de la necessitat de potenciar un enoturisme. No inventant res, vull dir que la Toscana ho té França, ho tenen molt de puestos, no? I també des del convenciment que tenim un vi de qualitat i que en aquests moments té força per atreure la gent. El nostre eslògan és 9 dies, 9 experiències. Què volem dir amb això? Pues que en aquest moment la nostra comarca i la comunitat sencera té capacitat per oferir 9 experiències interessants. És a dir, tenim una varietat cultural que creiem que també és molt important per potenciar aquest enoturisme. Per tant, és una oferta completa, és cavall de força, és esbi. Nosaltres, totes les etapes que hi ha i tot el que hi ha, nosaltres cada any volem venir. Venim a totes i el guany vindre també. Per jo està molt ben muntat perquè hi ha vins, hi ha tapes i la cosa pot anar pues, molt bé. Nosaltres primer hem preparat una paella negra, un caragols i unes tapes de xampinyons amb paté i formatge gratinat i un solomillo de porc amb una mica de formatge de cabra gratinat. Bueno, hem vengut aquí a Binissalem a prendre unes tapes i uns vins i hem estat aquí provant un poquet de cada cosa i la veritat és que les impressions són molt bones i estem molt contents. Per nosaltres, primer de tot, és una cosa molt important perquè ja feia temps que sol·licitàvem si la denominació d'origen feia alguna cosa més de promoció i la veritat que ens han podat a tope la denominació d'origen a decidir fer tota una setmana de promoció, el que és el Wine Days. Però m'ho pareix molt bé, una cosa molt ben feta. És una manera de potenciar, diguem, el vi de Mallorca, de Binissalem i fer festa, diguem, fer pinya. Per el que sé, compres un tiquet, te donen una copa i 5 tiquets. I vas fent, que a mi em val més, vas a comprar més tiquets. Bé, una fira com aquesta és un motiu més de promoció dels nostres vins. I una fira com a Binissalem, i a més organitzada per CDO a Binissalem, sempre és important. Han mogut molta de gent, molt de periodistes, han mogut molta de gent, i estem aquí, a mostrar els nostres vins, que sempre és bo per promocionar la nostra. Hem dit el blanc d'enguany, el rosat d'enguany i el negre ja d'enguany. És a dir, que tot el tenim damunt la taula. Perquè aquest mercat se feia abans diferent amb això, no? Llevábamos los stocks de otra temporada. Este año es todo nuevo. Oh, jo, però hi bé, m'ha agradat, m'està agradant. Hem començat ara, però bueno, però hi bé. Està completa, la cosa està bastant... Jo no m'ho pensava, visc aquí de vora, i no m'ho pensava que realment fos tan...
tan gran, tan completa. Sí. Aquesta és la primera vegada que se fa. Se feia la fira de tots tots, llavors es ve dia 25 la fira de la Preda, però amb aquesta magnitud tanta de paradetes, és la primera vegada, és fabulós això, moltíssima de gent, no m'ho la pensàvem. No, jo faig escultura en pedra, vull dir que l'escultura i peces d'artesania en pedra de Binissalem. Bueno, avui en dia, pues, sempre que te puguin moure un poc i més, unes pires diuen que esperen bastanta de gent i sempre val més estar al mig.